Qualsevol moment pot ser bo per fer exercici, fins i tot si acabes de tenir un fill. Només cal que hagin passat 6 setmanes del part i ja pots posar-te en forma. I a Ciutat Vella pots fer-ho amb altres mares i en un lloc tan suggeridor com el Parc de la Ciutadella. La nostra filosofia és que la mare es recuperi del part i faci exercicis sempre sense necessitat de deixar el nen a casa. La majoria dels exercicis que els nadons o estan en el cotxet i les mares estan fent exercicis amb els cotxets, hi ha altres exercicis en els quals el nadó està a terra i la mare fa alguns exercicis fent-li petons als nadons i coses així, i després n'hi ha alguns altres que els agafem i fem els exercicis amb ells a sobre. Per a les mares, aquestes estones són alguna cosa més que fer esport. Explicar el que et passa a tu, sentir que no ets l'única que et passen les mateixes coses, doncs està molt bé. I llavors això m'ajudava a sortir, a estar amb altres mares. A més d'interactuar amb el bebè i no tenir que deixar-lo a casa per tu sentir-te bé físicament, el fet de compartir experiències amb altres mares també és important. Una estona lúdica. És molt divertit perquè la veritat és que ella també s'ho passa bé i també estem a l'aire lliure, que també és una manera molt bona de poder sortir de casa i de poder fer activitats. 4, 5 i pas! Una activitat física que, a més, ajuda a millorar el vincle amb el nadó i amb altres mares, l'excusa perfecta per sortir de casa i dedicar-se un matí a elles i als seus petits.